2 milions d'euros ha invertit aquest any l'hotel Olympus Palace de Salou per adaptar-se a les exigències del mercat turístic internacional cada cop més demandat d'equipaments com la terrassa situada a la coberta de l'hotel que inclou la piscina alçada més gran de la Costa Daurada en un model hoteler poc habitual al territori però molt de moda a les grans ciutats d'Occident. En aquest cas, ocupa una superfície de 1.600 metres quadrats. Jo destacaria, i crec que és important fer-ho, el fet de que Salou s'està posant al dia. Aquest és un gran exemple, però la posta al dia no és una oferta més, sinó que estem camí de la qualitat i de l'excel·lència. No? El sector hoteler respon així a les excel·lents dades turístiques del 2017, any de rècord a la Costa Daurada, tot i la incertesa encara pels propers mesos d'estiu. Un any de molts rècords, cosa que sempre volem més, i aquest any de moment no ho està sent. No ho està sent. El mes de maig ha estat molt fluixet com sempre, el juny promet bo, el juliol està bastant incert i l'agost està molt llunyà encara. El setembre i octubre gairebé que està bé, perquè són els mateixos clients del mes de maig que tornen, o gairebé tots. L'any passat prop de 20 milions de turistes van visitar la Costa Daurada, 12 milions dels quals van passar per Salou, Cambrils i la Pineda.